Bon dia des del Trinquer d'Alcàsser. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia. Benvinguts a la final del campionat individual de raspall Bankia en categoria femenina, trofeu president de la Generalitat Valenciana. S'enfronten dos jugadores que ja saben el que és guanyar esta competició. Les dos busquen el segon títol. D'un costat, de blau tindrem a Victòria, vencedora l'any 2017, ahir les veuen a les dos, pel mig de la canxa, i de l'altre a Mar, que vestís de roig i que s'imposava en este torneig al 2015. Parlem de dos pilotaris amb un palmarès quasi idèntic. Tindrem temps de repassar-lo. Per tant, a priori, això ens diu que podem tindre una partida molt igualada. En els comentaris de la partida, com és habitual, Alfredo Hernando. Freddy, bon dia. Hola, bon dia. Ara coneixerem millor aquest palmarès, però estem parlant de dos jugadores que estan al nivell que voldríem en qualsevol final, és a dir, molt igualat. Sí, la veritat que sí, són, com tu acabes de dir, estan ahí sempre ahí dalt i bueno, hi ha temporades, pues, una està millor que l'altra, no? Però bueno, les dos poden guanyar en una partida més com esta. Mari Carmen Montes està a peu de canxa, en una canxa que avui la veritat presenta un aspecte magnífic. Mari Carmen, bon dia. Molt bon dia. I és que la federació ha fet una gran festa de la pilota valenciana. S'està celebrant així al Alcàsser la segona jornada de pilota valenciana de la Mancomunitat de l'Horta Sud, amb més de 25 escoles i clubs de les 3 províncies de la Comunitat Valenciana. Més de 150 pilotaris, xiquets i xiquetes, estan així jugant a raspall en les 8 canxes que s'han instal·lat al voltant del trinquet. També s'ha jugat la final per la tercera i quarta posició de l'individual de raspall. Ha guanyat Aida de Moixent, Amparo de Borbotó per 25-15. Això ha estat el tercer i quart lloc perquè en semifinals Mar s'imposava 25-15 a Amparo i Victòria, amb idèntic resultat, guanyava 25-15 a Aida. Anem a veure les fitxes de les dos protagonistes de la final d'avui. Està Mar Jiménez Gascó, la jugadora de Bicorp, campiona de l'individual l'any 2015, subcampiona l'any passat. L'any passat el triomf era per a Ana Puertes, que enguany no ha participat en el trofeu, que no estava al 100%. I Victòria de Sant Juan de València, campiona de l'individual al 2017. Així que la jugadora que guanya avui sumarà un segon triomf i igualarà a Anna, que és l'única que té fins ara dos campionats en aquestes 7 edicions que es porten ja disputades de l'individual amb la de 8-8. Victòria saludant a les pilotaris dels clubs. Recordem que sí, al Alcàsser està Freddy, l'escola de tecnificació de la que ixen un bon grapat de pilotaris professionals el dia de demà. Sí, bueno, així la veritat és que és un trinquet que està molt tocat per part de tots els xavals, perquè és on se treballa la base, on se treballa, com tu dius, la tecnificació, i bueno, un trinquet molt jugador. Mar ara la que recorre part de la canxa. La partida va a 25. Recorden que en la pilota valenciana els jocs es compten de 5 en 5, per tant, equival a 5 jocs. Marcador arranca de 0-0 i enfrontar-se a la dificultat de jugar tot un trinquet. Es fa la reballada. Tenim a Mari Carmen ja atenta. Veiem que així roig, Mari Carmen. Sí. Ara de seguida només trie, quan escollisquem en este cas Mar, la canxa, vos confirmem. Perquè recorden que la reballada dona opció a la persona que guanya, evidentment, de triar si vol començar al dau o al rest. Pel que fa a les pilotes de la competició, Freddy, parlem de 4 pilotes de Carlos de Riola. Ja saben que són pilotes fetes de manera artesanal. Sí. Cadascuna d'aquestes pilotes podem dir que tenen les característiques pròpies, tampoc són iguals les de Carcaixent que les de Riola, i són de segona mà, que jo crec que això és important per a que també la partida no se'n vagi tan de pressa. Sí, i en un pes que aproximadament estarà en 38 grams, 38-40 grams, és el pes, algo menys pes que quan juguen els xics, no? I veurem com influeixen aquestes pilotes en relació amb el que és el trinquet d'Alcàsser. Les dimensions d'este recinte, 52,8 metres, idèntic de llargària, perdó, anava a dir que el de Pelayo, però Pelayo 58. 58 és més llarg, 6 metres més.
És al revés, 58,2. Exacte. No 52,8. Aquestes eren les dimensions del trinquet. Imaginem que Mar haurà triat dau perquè el dau, la treta, sempre és un avantatge gran. Confirmat. Està Mar de confirmat. Bicorb anirà al traure. Cap allà es dirigeix Mar Jiménez Gascó. Comentàvem abans que tenen un palmarès molt similar, i és que les dues han estat campiones d'Europa a Moita, a Portugal. També han estat campiones en l'europeu sub-15 i 17 i campiones d'Europa en l'europeu absolut l'any 2018. Això les dues jugadores. Després, campiones en la Lliga Bankia per equips, en el 18 i en el 19 les dues. Després, l'individual, el 2015 Mar, el 2017 Victòria. Subcampiona individual l'any passat per Dia de Mandana Mar, per tant és l'actual subcampiona. I després, pel que fa a campionat sub-18, Mar és subcampiona en el 17 i en el 18 en tecnificació en aquesta categoria sub-18 perquè la campiona és Victòria. És a dir, Freddy, com diem al principi, estan igual en tot. Victòria, en aquest cas, té aquests dos triomfs en el campionat sub-18 davant de, precisament, Mar. És a dir, és la lluita entre les dos, comptant que no està l'actual vencedora, que és Anna. Anna de venir per rei, però no estava... Sí, és de venir. Bueno, i el que comentaven, són dies, són finals de molta pressió. És importantíssima, per exemple, Marc, que ha elegit tindre el traure en la mà, fer la primera pilotada, però bueno, tindrà que fer-ho des del primer 15, quan el cos en aquests moments no estàs al 100%. Una equivocació, falta d'estar a punt, de no botar-se bé la pilota i de que, en aquest cas, Victòria puga dominar aquest xoc, això podria ser letal, no? Con lo qual, tenen que ir al 100%, està botant-se-la sense parar, com veiem, Mar, i tindrà que aprofitar aquesta sort d'eixida que ha sigut que l'isquera en la xapa, l'isquera roig. Es farà un 15 de prova, disculpeu companys, este 15 que anem a veure primer és de prova. Sí, bueno, de lo que parlàvem, les interessa botar-se-la i saber... Ahí està provant-la. Una jugada que sempre sol fer de la mateixa manera, el peu en el tamborí, la té darrere, agafant la mateixa carrerilla i soltant. Aquest és el 15 de prova. Ha fet una bona treta. Que referia Mari Carmen. Sí, per a soltar el braç val la pena fer-lo de prova, però més o menys ja soltar el braç. Encara que, evidentment, ara veuran com el solta encara més quan vaig a de bo. L'any passat es van creuar en semifinals en este campionat individual. Aleshores es va imposar Mar 25-10 a Victòria. Després, en la final, com hem dit, era Anna Puertes la que guanyava 25-15 a Mar. Per tant, el precedent en este campionat és de l'any passat, és en semifinals, és victòria per a Mar 25-10. Veurem què passa avui entre aquestes dues jugadores. Mar Jiménez de Bicorb, Victòria Díez de València, va de bo. Hem sentit, hem escoltat a l'home bo. La treta, cara a la careta, ha canviat respecte a la que havia fet de prova. Ha respost molt bé ahir Victòria. Avança Mar, li ha vingut la pilota molt damunt, no ha pogut colpejar bé. Aquesta pilota de bo de braç. La raspa i no desaprofita Victòria per a raspar cara al palquer, però ha aprofitat ahir el rebot. Ha arribat a entrar. Picant-la de Muralla. També, en aquest cas, Mar, Victòria en l'esquerra. Ara la canvia cap a la careta. Important, Freddy, que la pilota no vagi recta per mig del trinquet, sinó que vagi tocant parets. Sí, és la idea. Ara molt bé, molt bé. Ha tingut molta sort ara, Mar, perquè estava totalment fora ja de xoc. L'havia salvat molt bé Victòria, però bueno, el rebot també està ahí i ha pogut aprofitar-ho i ara molt bé l'ha tancat a l'esquerra de Victòria, que no ha pogut passar-la. Bueno, hi ha que dir també que té una certa desavantatge el traure perquè se la tiene que posar al mig del dau, no en la part de fora, con la qual no poden agafar molta carrerilla, no? Això és el gran... Si no poden agarrar tant d'impuls, tampoc agarren tanta força la pilota. Sí. Amb l'esquerra, ahir buscant, l'ha donat perquè l'ha pessigat, per tant, 30 net.
Veiem com Mar en aquestes dues jugades sempre que pot s'encara a l'esquerra, perquè sap que ahir, tot i que Victòria té dos pas molt bones... Sí, Victòria té una gran esquerra, tant per dalt com per baix, però així i tot, tocar paret sempre... I està la muralla. Complica. Sí, sempre complica perquè la paret té irregularitats, una pilota xicoteta i fa canvis de direcció que són molt difícils a vegades de rectificar. Vist ahir Ricardet a l'escala, les dues jugadores s'han fet com a pilotaris en l'escola de tecnificació que dirigeix Moro i Ricardet. I juguen en el club de Borbotó. Abans han jugat en altres, però en el club de pilota de Borbotó. Ara sí que a l'esquerra i veiem com està avançada Mar. Òbviament, així només estàs tu en la canxa, per tant, s'ha d'avançar metres a poc amb el risc que això comporta. Ha botat aquesta pilota en una llosa, una mentida que té el pis del trinquet d'Alcácer, la girada cap a la careta, aguanta com pot Victòria, insistir sobre el mateix joc Mar, torna una vegada més a defensar-se la jugadora de blau. Quina pilota ara alçat en l'esquerra, era ben complicada, l'havia canviat al costat contrari, atenció perquè podria ara refer-se, no ha pogut alçar-la, avança Mar i no amb molt d'esforç ha acabat fent el 15. Està tancant-la molt bé, Mar buscant de part a part, està treballant-se molt bé el 15 amb molta tranquil·litat i finalment quan ja veu el moment ja li dona amb molta força. L'ha manejat molt bé de part a part en este 15, molt bé, Mar. Ha aguantat bé Victòria, 2 o 3 vegades més la careta a l'esquerra, però el remat no ha pogut. És d'aquelles que si alguna l'enganxes bé, tot i que estàs defensant-te, com tens tan a prop al teu rival, és la possibilitat de passar-la per dalt. Si t'enganyes, sí. Si t'enganyes, sí. El que passa és que, quan el jugues de tan prop, apenas tens temps d'armar, no? Vols posar la mà i intentar aguantar. I a veure si ve una errada, en aquest cas de qui fa l'atac. La iniciativa per a Mar està en la treta i està aprofitant bé aquesta elecció que ha fet de la reballada. Ara juga de palma, la raspa en l'esquerra. Victòria l'ha posat a baix de la careta i ara primera oportunitat, segona, perquè el primer 15 ha tingut una clara. Raspa, busca baix la careta, aguanta Mar, o si juga per dalt. Ara la canvia de costat, amb força la torna Mar, obligant a fer 2 passes darrere a Victòria. Eixe bo de braç que es volia descarregar, la pilota parada, la donada. Estava ja a l'1,5-2. Primer 15 per a la jugadora de blau, per a Victòria Díez. Victòria 18 anys i Mar 19. Són molt joves i es veu clarament de campionat a campionat com avancen en el seu joc. Tècnicament cada vegada estan millors, juguen amb moltíssima intenció, com la tanca, deixem que toquen molt bé la paret. Mar des de molt lluny, no? I això denota que tècnicament van millorant cada vegada. Mira, veig també que ve també Victòria. Raspa Victòria, volia alçar-la i això ha forçat molt a Mar, que estava desplaçant-se al mig de la canxa per intentar acabar el 15. Era com un penal. Sí, tenia que decidir Mar, ha decidit per anar-se'n a la muralla i Victòria amb molta tranquil·litat a la seva esquerra recte. 30 i val. Com un penal, com una pujada a la xarxa en tenis, no? És esperar fins a l'última hora per a raspar. Ahí està, es desplaça. Se la juga, però ja ho he fet. I la juga recta. Per tant, recuperant dins del joc de moment Victòria. A l'esquerra s'havia tancat molt bé aquesta pilota. Ahir no ha arribat a fer-se avant, per tant ha d'esperar la quisca de la careta. De Palma, buscant altura. Obligant a fer-se darrere a Mar. Ha jugat un bo de braç, però no massa còmode. La raspa cap a l'esquerra. Ja veuen que tant una com l'altra tenen molt bona mà esquerra. I aquesta pilota havia baixat prou bé de rebot, però no és tan fàcil, Freddy. No, perquè va en efectes, quan ha botat se li entra cap a dins, la pilota no la juga còmoda, ha volgut donar-li fort perquè realment i ahir se li escapa a l'escala. I la torna a donar, les pilotades igual, el que fa que gira el 15 i a 2. Del val net hem passat a la 2. I és que en aquesta pilota que baixava de la galeria, Mar
li tirava cap i tot, no anava en contemplacions, tenia una pilota plantada de bo de braç, però com diu Freddy, ja ve tocada de paret, bota i no saps mai el joc que pot fer. Amb l'esquerra, finalment jugant la dreta Mar, van i buscant precisament aquesta esquerra, la careta, Victòria, els dos jugadors saben on encarar-se, insistix, ara li ha eixit pel mig de la canxa, la canvia Mar, s'avança abans que toqui Muralla Victòria, el bo de braç fortíssim, i bé, aguanta, que és el que podia fer Mar, ara la iniciativa per a Victòria, raspar pel mig, això li permet ara colpejar o almenys intentar recuperar la iniciativa a la pilotari de blau. Que bé la juga, toca paret ara. A l'esquerra, va avançant. raspa Mar, ara qui avança metres està al 8, és Victòria i al final provoca l'errada de la rival i es posa vàlid 30, li ha pegat la volta de moment completament al joc. Sí, és que per dalt està soltant el braç Mar i bueno, està amarrotant d'alguna pilota, en aquest cas també se li torna a anar a l'escala igual que la d'abans, no? Són moments de tensió, és una partida molt important, la més important podia ser per a d'elles a lo llarg de l'any i bueno, tot el tema de confiança tiene que anar a poc entrant en xoc. La bota ahí molt recta. Mar fa que la pilota bote al 8 i mig. Aguanta Victòria, avança Mar fins a la meitat de la canxa. La pica de Muralla pot ser massa pronte. Torna a descarregar-se amb força, aguantant ahir. Situació de perill per a la jugadora de Roig amb l'esquerra. Quin rebot de Manró més bonic que ha fet ahir Victòria. Insistix Mar, aguanta Victòria. Torna Mar al mateix lloc, una vegada més Victòria. Ara la canvia, però l'ha pessigat una miqueta en els dits. La pilotada, que bé l'agarra d'ahir de Palma. Atenció. Sí, però toca molt bé. La tancada. Havia ahir pujat fins a la meitat de la canxa Mar. No ha acabat el 15 i el remat. Després de fer el 15 consecutiu, també suma el joc Victòria. El primer parcial per a ella des del res, Freddy. Bueno, està ben desgast, estan passant-se molt bé la pilota, les dues jugadores estan molt bé físicament, va d'un tu a tu i n'hi ha molt de desgast. En un primer xoc, que ha sigut ja prou llarg, 8-16, que vam de veure ara. 8-16, pues llarg i, bueno, anem a veure tot això a lo llarg de la partida. Ahir la tanquen molt bé, és que ahí està la clau, Està la clau, la pilota la juguen en problemes, però si tu eres capaç de tornar-li-la i tancar-li a una paret o una altra, pues això pot fer decantar el 15. Mar ha fet el que s'ha de fer en l'individual, que és anar-te'n cap avant per a tancar els 15, arriscar-te. No ho ha pogut fer perquè Victòria s'ha defensat bé i a la mínima que ha tingut la superada i ha fet el 15. Ahí veiem el Moro, la samarreta negra. Sí. Grandíssim jugador de raspall, com sempre recordem, un mitger que durant anys va ser el millor dels millors de la nòmina. I Mari Carmen, la nostra companya, que té ja un convidat en l'escala. Ens acompanya José Cabanes, vicepresident de la Mancomunitat de l'Horta Sud. Molt bon dia. Bon dia. Estem de celebració perquè, a més de la final, ja hem comentat abans que s'està celebrant una autèntica festa amb la segona jornada de pilota valenciana. Així és la segona trobada de la Mancomunitat de l'Horta Sud per el raspall, on s'ha pogut gaudir el temps més menys, ens ha respectat als carrers, s'han pogut veure diferents partides, han participat xiquets, xiquetes, i més que res és l'unir i mantindre les tradicions i els jocs valencians, mantindre-los en el que és inculcar-lo a la joventut nostra. I veure la resposta que hi ha amb l'escala del trinquet plena, els carrers del voltant també plens, és la recompensa a l'esforç que es fa, no? És la recompensa i sobretot és mantindre les nostres arrels. La gent vol que siguen mantenint les arrels i els esports valencians com és el raspall. Moltíssimes gràcies, José Cabanes. A vosaltres. Continuem veient esta final, que ja ha començat el segon joc. I ha començat amb molta intensitat. A punt està d'anar aquesta pilota a la galeria i enviar a Victòria. 4 dits ha faltat per a tirar-la dalt, Picant la Mar, Muralla, Careta, ha obligat a fer-se arrere fins al 10 a Victòria. Ella està falcada al 8. Ara una miqueta més arrere. L'individual és una lluita per la posició del terreny, Freddy. Sí, no. És avançar una llosa, tirar arrere, pressionar el rival.
Ara raspa cara al palquet i aconsegueix el 15. Magnífica la raspada de Mar. A veure el 8, li l'ha salvat a Victòria. Molt bé, molt bé. 15 com podem veure llargs. I la partida que, bueno, té tota la pinta de ser pesada, de ser molt... Una base de molt... Ahí com arriba, la pilota... La tocada en la punta del dit. Sí, en la punta del dit, sí, però sí que la toca, sí. I està somrient perquè li ha servit per a fer el 15 el remat. Que bé ara ha restat aquesta pilota perquè era molt complicada. Al mig de la canxa insisteix Victòria sobre l'esquerra. Marc que la gira tractant de superar a la rival. Li toca defensar-se. Pilota molt ajustada a la careta, però bona. Ara l'enganxada de Palma a l'esquerra per dalt. Ara de Palma. Ha tocat molt bé la paret ara. I ja s'ha tancat. Ja torna a manar el 15. I ara es fa rere Victòria i Marc que torna a raspar de banda a banda. El rebot de Bragueta. Que bé, Victòria. Una pilota que no era fàcil perquè vas tu cara arrere, encara que el rebot no vinga fort. I damunt l'ha tancat, Pegat de Bragueta buscant la muralla, ara a l'esquerra, ara la que tracta de tindre el control sobre el joc és la pilotari de Roig, que està situada al 8, s'obri, ha pegat ahir sobre la muralla, l'ha pessigat una miqueta massa, es lamenta, pilota al 3,5, aproximadament. Ahí està situant-la sobre les lloses del trinquer d'Alcàsser. Victòria amb l'esquerra a Mar. Ara la volia canviar així recta, això li permet a Mar apretar-la. Ahí s'emponna per a defensar-la i recuperar posició Victòria. Mar la volia picar però no l'ha raspat bé. Sobre el 6,5 aquesta pilota, l'espera. Torna amb força ja aguantant Victòria. I Mar imprimint-li més força, és com obligant-la cada vegada a tirar un metre enrere, a la canviar a l'altre costat, com l'ha tret ahir de la calç, perquè s'havia cosit a la muralla, i això ha fet després que aquesta resposta més venia també molt prop de la paret, que ha obligat a jugar en dificultats a Marc, que torna a perdre el control del 15. Sí, és que anar-se'n avant que comporta molt de perill perquè només t'enganyes un poc i ell ja vol donar-li fort, i com tu dius, estava tancada i l'ha enganxat, l'ha anat a l'escala. Que bé la tanca ara, que bé. La raspada per al 15 per 15. Ja n'havia tornat abans una molt complicada d'estes Mar, però bota sobre la muralla Freddy quan la tens damunt. Sí, no, és que la raspa molt bé, toca la paret perfectament, molt forta, i bueno, això és molt difícil, aquesta velocitat. Li pega, podríem dir que al lloc perfecte, no té temps la jugadora d'anar fins al 9 per a jugar-la abans, i quan l'esperes li pega tan a prop a la paret que dificulta que puguis tornar. Aquesta és la jugada que intenta Victòria en aquest cas i que no pot aconseguir anar-se'n abans que Marc. La presa cenital per a veure la treta de Victòria. Ara la gira altra vegada cap al 8,5 amb l'esquerra. Mar insisteix, ara sí que la picada avant, i això li permet a la pilotari de Vicor jugar una miqueta més de calma i ara raspar amb força per a obligar a fer darrere a la de València. S'emponna baix de la careta, l'esquerra l'alça. Molt ben jugada perquè no va forta, però hi ha prou per a tu continuar tenint el control del 15. La iniciativa del mateix, ara canvia l'altre costat, movent a un i l'altre costat, o tractant de fer-ho Victòria. Amb l'esquerra, ahir l'ha enganxat a l'aire, m'ha semblat que abans del bot i volea. Altra vegada amb l'esquerra Mar. La pilota s'ha obert, insisteix una vegada més. I va castigant sobre la mà esquerra, ara la oberta, i li permet entrar de dreta a Mar, però ràpidament li torna a ficar la pilota a l'esquerra. El bo de braç per dalt, i una més. Ara de Manró, repertori de cols en l'esquerra. Els que es veu obligada a Mar, la pilota ara a la dreta, baix de la careta. Ahí està aguantant al mig de la canxa Victòria, el bo de braç. Aguanta ara Victòria, ara és el torn de Mar, però s'ha tancat de nou a l'esquerra, així que recuperem un poc la iniciativa, en aquest cas de la jugadora blava. Pilota pel mig. Que bé ara, quin intercanvi de cols entre les dos. 15. Pressionant.
Com aguanta ara Victòria en l'esquerra, Mar, al remate, el 15 pràcticament per cansament, Freddy. Sí, jo crec que ha sigut per cansament, perquè podia haver arribat en el principi del 15, però ha sigut llarguíssim, és un desgast molt gran, i bueno, això ja anem a veure cada una com ho canalitza, no? I veiem ahí com estan intentant recuperar 15 llarguíssims, Tot i la joventut de les dues jugadores, el desgast físic és enorme. Per aquella gent que no ha estat mai un trinquet i que segueix la pilota a través de punt mèdia, no està mal. Primer a convidar-los a que vinguin al trinquet, però no sé si es poden fer la idea de la duresa del raspall en general i de l'individual en particular, donat que hem dit que són 52,8 metres de llargària, Freddy, per a dos pilotaris només. Sí, 8 metres d'ample, la pilota molt ràpida, i com tu dius, sempre al raspall et sol jugar la pilota sempre a terra. No hi ha ningú darrere. Això quan és mà a mà, té que passar per tu i ahir tens que anar molt ràpid moltes vegades, no? I cremes molt. I per un altre costat, el raspall, com tots saben, com es pot veure en les imatges, es juga totalment xocat. Tens que jugar sempre la pilota en terra, no la pots jugar còmodament. I tens que donar-li tota la... No cal posar... No tens que posar la mà soles no va la pilota, tens que donar-li en tota l'acció, i tot això comporta molt de desgast, i estem veient dos jugadores que estan al 100%, 15 llarguíssims, i que això, encara que són molt joves, com tu dius, això va fent camí, Per cert, es convidem a comentar la partida amb nosaltres, a enviar-nos imatges, el que vulguin a través de Twitter, amb l'etiqueta Pilota a Punt, que poden veure sobreimpresa en pantalla, com ha fet, per exemple, Jaume Lloret, que diu a les xicones, final de raspall femení, el trinquet del Càcer de gom a gom, un goig, o Joan Baptiste Mollà, campionat individual de raspall femení al Càcer, per davant Victòria de València, o Usades de Mibrida, avui vaig amb els blaus, vinga, Victòria. Així que ja saben que poden enviar-nos qualsevol comentari. Una de les claus pot ser en este joc i mig que portem, Freddy. Ara es queda aquesta pilota de Victòria, per tant, igualem a 2. És que en els 15 més disputats està caent de moment del costat de Victòria. Sí, bueno, la veritat que sí, que acaba tancant-la un poc més, en un peliu més de velocitat, en aquests moments de la partida, sí, ahí està marcant un poc la diferència. Que treta. Gran treta. Molt bé, ara sí que Marc s'ha avançat, que és el que deu de fer, però que bé la torna a girar i ara i altra volta la passa, però està girant-la de part a part, Ara ell l'ha canviat a la careta i no ha arribat i ha hagut de jugar-la quan toca la careta, en la qual cosa és molt complicat, perquè t'ha entrat perfectament a la mà. Ara sí que pot descarregar-se, bo de braç, i és que té una potència enorme la jugadora de Bicorb, Raspa. Per això també crec que està llegint molt bé la partida de moment Victòria, no? Sempre tractant de moure-la per a que no pugui jugar en comoditat, perquè si no a la mínima Mar pren la iniciativa gràcies a que té molta força en els seus colps, ja sigui raspada, sigui de bo de braç. Ara veiem com pren la iniciativa, raspa des del set, la pica sobre la muralla, ve també aquest bo de braç de Victòria, l'ha pessigat, això li permetrà a la jugadora de València obligar a seu arribar a fer-se arrere. Avançant pràcticament pam a pam, les dues jugadores. A l'esquerra li entra de Palma, també bo de braç d'esquerra de Victòria. Estem veient una partida de moment excepcional amb el repertori de colps de les dos en les dues mans. Ara la raspada, allà va la dreta. Raspa en suavitat, però buscant coses. Victòria cap a la paret, defensant-se Mar, la canvia a l'altre costat. Ara arriba l'has de que entra la careta, però ja l'has de pegar en moviment. Una està mereixent-la molt bé. Està mereixent-la molt bé Victòria a Mar, Insistint sobre aquest costat, ara a l'esquerra, aguantant ahir Mar. Carrega Victòria, que bé. Per la tornada crec que ja amb l'últim alè d'este 15. Pren temps. Aquesta que se li tanca. Tancarà. Se li tanca totalment. Li s'ha tancat i això pot ser una complicació. Veurem ara com la pot jugar. Està pegada a la paret. La raspa bé, juga a l'aire. Mar aguanta el bo de braç. Bé, ahir a l'esquerra, defensant-se. Mar ara la canvia. Es llança al terra, genoll a terra. Encara no ha acabat el 15. Victòria es gira. Veure la pilota, l'ha aguantat. No, finalment el 15 vali 30.
Els 15 ja es fan, bueno, anem a veure, a l'última s'ho passen tot, i això fa que el que estem raonant, que la partida estigui sent molt competida i molt pesada al mateix temps. Estava rebufant Mar, perquè cada 15 està pendent d'un fil. Sí. Una lluita de poder a poder. Que si ara s'anava Marc cap a l'altre costat, en què la passa també. Sí que estratègicament, veient com Victòria està fent una cosa que és molt complicada de fer, que és una pilota a cada costat, saber jugar-la, i això pareix fet en un cartabó, no és tan fàcil. No. A veure, primer tens que dominar, tens que col·locar-te bé, i després el que fas és cansar més al contrari, i damunt no deixar-lo en una posició clara, sinó que té que estar pendent d'anar girant un costat d'un altre. Mira, que bé la tanca ara també des d'allà. I aguanta Mar, perquè la treta era ben complicada. Mar està fent-ho molt bé. Torna a alçar la Victòria, castigant sobre l'esquerra una i altra vegada el 15 i el joc, 10 per cap. Molt igualats els dos jocs. Recordem que en el primer tenia val net Mar i ha recuperat de val net fins a fer el joc. I ara ha fet de val i 30 este segon parcial. Per tant, es posa 10 per cap. Aguanta el seu dau i pren una distància important. 12-0-7 ha durat este segon joc, Freddy. Sí, bueno, hem passat els dos jocs igual. S'han trencat el val que han fet d'eixida, però, com tu comentaves, els 15 importants cauen de la part de Victòria, no? La mare de... Deixem ahí un front de blau, la mare de Mar. Està donant-li aigua i també alguna beguda isotònica. L'esforç només en estos dos jocs. Primer parcial, 8 minuts, 16 segons. Segon, 12-0-7 d'intercanvi de cols continu entre les dos pilotaris. De moment, 5-15 per a Mar, 9 per a Victòria en estos dos jocs que portem de la partida. Bueno, necessita Marc, ara sí que necessita manar en el joc, està mirant pilotes, buscant la pilota que millor li vaig, una pilota ràpida, suposa, per a que pugui manar del tanto ja en la treta que és important, i perquè en un 15 per cap la confiança podria tindre problemes Mar, i Victòria, que està fent-ho molt bé, ha anat vent un popa. Jo crec que ara es té que centrar per a poder marcar. Pilotes de Carlos de Riola, com diem al principi, són 4 pilotes seminoves. Allà va la treta. Molt bona treta, molt bona treta ara. Bé, aguantant altra vegada ahir Victòria, i ara Marc que carrega. S'ha estirat ahir. Ara queria girar-la a la R i se queda ahí. Això és el problema. Quan te'n vas avant no pots errar-la. Tens que apurar el 15. Quan ja la juga i li entra la segona pilotada, devia haver tocat paret, no toca, i ahí ja s'ha refet Victòria i la deixa totalment descol·locada. Descol·locada, i el 8. Veig que la pota la salva amb molta facilitat. Un dels problemes en què està trobant-se Marc potser és la frustració, en el sentit que està aguantant molt bé quan està atacant, està al mig, però no ha aconseguit rematar aquests 15. I en un moment donat arriba l'errada. Està molt segura Victòria defensant-se. Hem vist com s'ha estirat en aquesta pilota anterior per a traure-la. Ara se'n va al set, a la confiança que va augmentant per part del seu costat. Bé la volea defensiva de Mar, situada ara a la zona de davant del dau. Esquerra, girant-la cap a la careta. Esquerra també picant-la de muralla. Que bé, Victòria. S'avança, però ja sempre jugant amb pena. Mar, l'oportunitat per a Victòria d'acabar el 15, la pica de muralla. Intentant treballar-se el 15 a poc a poc. La jugadora de València ara l'alça, la volea. Ja li ha passat altra vegada igual, la volea, quan la juga un poc carregada, la pilota la marrota, la erra i se li va a l'escala, li ha passat en diverses ocasions. Una pilota relativament senzilla. Senzilla el primer xoc, jo penso que el xoc se li va per aquesta jugada. Un parell de pilotes que s'han anat a l'escala.
ella desplega el braç, en aquesta pilota no tira a donar-li fort, però bueno, no li pega bé a la mà. Pilota parada, altra vegada que es llança cap a l'altre costat, 30 net. Victòria amb determinació cap al segon triomf en l'individual. Sí, son pare, és el pare de Mar, està donant-li ànim, sap que està travessant un moment ara, un moment de molt estar baixa, no?, ahí en el xoc i està en el pou. Ara, quan una persona jugant a soles necessita un poc de recolzament i un poc de confiança. Ja hem vist ahir el pare de Victòria seguint també la partida, en aquest cas una miqueta almenys més tranquil·lament pot ser, però suposa que per dins estarà igual de nerviós que els altres pares. I Victòria que va, en el marcador per davant, amb molta tranquil·litat, jugant molt ben jugat. Quan estàs tranquil i no és que estàs... i tens una visió, jo penso, més clara, no?, en el trinquet i pots veure més els espais, jugues de part a part, veiem està menys cansada, no?, perquè... I Mara està patint. Ara és el moment en què comences a pensar... Això és el problema si comences a pensar en els 15 que t'has deixat i que tu creus que tenies ahir, no? O el començament de la partida amb el net, però ella, si vol tindre opcions, ha de deixar això enrere. Complicat de fer, evidentment, però és la... Sobretot perquè Victòria la veiem concentrada i sabent el que vol. Si pilota que va, el rebot baixa recta, el 15. Sí, ara soltat el braç, ara Victòria... Mar, en quant a velocitat, i mira, li ha eixit bé, no?, perquè la pilota forta sempre fa coses també. Venia molt violenta i a més ha anat cara a la zona de la porta. 15 i val. Necessita este joc per a que no se li en vagi molt esta final. Recorden que va a 25, encara tenim molta partida per davant. Sí, molta partida, però s'ho té que creure, com tu dius, se té que creure que pot guanyar. I això és un tema... Per això ahir son pare t'ha de donar-li ànim. Vinga, va, que pots, que tal... Això és importantíssim, perquè si te'n vens a baix, malament. I necessita també la treta. Va amb força. Té que tancar-la. Però muscle contra muralla Victòria. Venia més centrada. La pica ara cap a l'esquerra. Que bé la posa als peus. Una pilota que no va amb excessiva força. Ara s'ha avançat una miqueta massa i això no li ha permès colpejar bé. La raspada de Mar picant-la de muralla. Una més. Ahí està. Teledirigida cada vegada a una zona on fa molt de mal. Com es prepara el 15? És una cocció a foc lent. Aquí està fent Victòria. Ara juga de palma tractant de guanyar blaus. La volea de Mar. Arrere el bo de braç. Com corre aquesta pilota de bo de braç de Victòria. Genolla a terra perquè li ha botat als peus. El temperi se li ha tancat un poc. L'oportunitat de Mali 15. Ara canvia de costat. Jo crec que canvia massa pronte, no?, perquè Victòria ho veu ahir amb molta facilitat i la veu ja manejar-se i xira, no? El 15 i el joc, 15 per cap. Mari Carmen Montes endavant. Ens acompanya ara Aida Vila. Molt bon dia. Bon dia. Has jugat la final per el tercer i el quart lloc. Has guanyat Amparo de Borboto per 25-15. Conta'ns un poc com ha anat la partida. Pues la veritat que al principi estava un poc nerviosa perquè la tensió i tot, però al principi la partida ha sigut dauera. Estàvem fent els jocs des del dau. I quan ja anava l'últim joc que diguera jo al rest, i va, vinga, anem a fer-ho. I al final he aconseguit trencar el joc al rest i és quan he guanyat 25-15. Però tot el rato era el joc del dau. Com està sent este campionat? Hi ha una edició més. Cada vegada el nivell de les participants, imaginem, és major. Ara, la veritat és que competeixen més xicones i cada vegada tenen més nivell i nosaltres també anem augmentant el nivell, però sí que és veritat que el campionat jo sols he jugat 2 partides i després ja a la final. Però sí que és veritat que en la primera partida vaig jugar bé, però no tant com després contra Victòria, que vaig anar millorant. Si ens fixem en la final que s'està jugant ara, com la veus tu? La veritat és que ara està pintant-li prou la pilota a Victòria, 15 per cap, però fins a l'últim 15 no hi ha res perdut. Estarem pendents del final. Moltíssimes gràcies, Aida. Gràcies a tu. Adéu. Mitja hora de partida. Veiem a Victòria ara triant una altra pilota. La dona a provar a la seva companya. Segueixen arribant uns tuits com per exemple el d'Àngel Oltra amb l'etiqueta pilota a punt.
quins 15 més llargs. La Victòria tancant a l'esquerra Mar i la força com aquesta les torna des de la muralla. Diu que ja li fa mal el llom a Ángel Oltra. Socarràs per la pilota, que barbaritat, conjuguen en les dues mans. Ànim li dona en este cas a Victòria. També el tuit de País Valencià, impressionant partida, està fent Mar i Victòria. Saben que poden seguir enviant-nos comentaris amb l'etiqueta pilota a punt o imatges també des d'allà on estiguen veient la partida. Joan Baptiste Moya, que ens envia una imatge justament amb el pare de Victòria a través de Twitter, un moment en què l'entreten l'escala. Canvis de pilota. I allà va la treta. La canvia cap a l'altre costat, la pilota que bota sobre el 3 més o menys. L'han canviat la pilota altra vegada, és ràpida d'eixida, la pilota és algo més ràpida. Avança Victòria, la canvia cap a la careta, amb dificultats, però ja està tornada, per tant necessita un 15 més. Ara l'altre costat, esquerra, dreta, i bé, defensant-se Mar. Victòria, que la vol picar, ha agarrat una miqueta massa de muralla, tenia ahir bona opció per a raspar, no ha pogut fer. És que el cansament també va fent mossa, evidentment. S'obliguen a un col, hi ha un altre, i el remate, el 15. Quan se li obre un poc a Victòria, la juga paret, buscant l'esquerra, però quan li la tanca un poc més Mar, li la gira a la careta, i ahí ja canvia la direcció. Que bé s'ha situat, hem vist com ha fet passes per a colpejar. Ahí veiem que està molt tranquil·la, amb molta visió. Anar en el marcador davant dona molta tranquil·litat. S'ha raspada, Freddy, ha permès veure els fonaments d'aquestes jugadores, no? El braç per amunt, de les dues passes. Abans sentíem en un tuit, llegíem en un tuit, que juguen bé les dues mans. Una de les grans feines, dels grans treballs que està fent les escoles de tecnificació és que els fonaments es treballen moltíssim des que són ben xiquetes. I elles van començar a jugar en 6 anys aproximadament. Sí. Tècnicament es comencen molt preparades perquè... Victòria va començar en 8 anys i Mar en 6 anys a jugar. Les escoles avui en dia, els monitors, la federació, està treballant molt bé a la gent jove i és molt preparada. Pilota al mig de la canxa, la raspa sobre la muralla. Intentava no només defensar-se, sinó fer una miqueta més i se li ha escapat, és el risc que té. Sí. Però clar, va molt a remolc, 30 net. Sí, perquè ahir davant la té davant, la té a Victòria molt prop. Si no la juga un poquet forta i només tira a passar-la, torna a la càrrega i cada vegada més prop, no? No, però toca paret, ahir vol alçar-la, però va molt fort, ahir està a prop, L'estadística de Victòria, que és prou aclaridora de com està desenvolupant-se aquesta final individual banqui elit femení. I ara la treta era el val net. Si li faltava alguna cosa, suma també la treta. Se l'ha deixat caure molt bé Victòria i molt forta. Aquesta pilota anava molt forta. Tretes directes. Sí. Una de Victòria. Sí. Intenta descarregar-se, no aguantar-la, com dius tu, sempre hi ha que pegar-li per a que la pilota vagi. Sí. Ahí raspant pel mig de la canxa. Però ràpidament a tocar parets. No té que fallar. Marc se'n va avant molt bé. Raspa, marca ara el palquet. Encara la pilota, treta ahir. Entre Mai Paret, votant, dificultat màxima. Insistís de nou Mar. Pilota que va cap al palquet, ara sí. El 15 per a la jugadora de Bicorb. Aplaudiments del públic. La gent vol que Mar estigui ahí, que estigui en partida, que s'ho crega. 15 i val. Necessita, evidentment, 15 com este, sobretot per a creure més en les seves possibilitats.
perquè Mans en té massa. Quina treta ara, com la canvia de costat. Que difícil és aquesta pilota traure la recta conforme està careta a careta, perquè amb molta facilitat la pilota se'n va al primer escaló. I porta molt de risc, però bueno. Quina confiança ahir en son pare. Ha perdut el 15 i ha fet una treta, que és la segona més del joc, en la que aconsegueix un 15 de pacte. Sí, sí. I com dius tu, Freddy, quina tranquil·litat, quina confiança. Bueno, això fa que el marcador el tindre a favor, és molt important, molt important. Durada del joc 3:38, ha anat reduint-se la durada dels parcials, 8-16 el primer, 12-0-7 el segon, 5-14, 3:38. Ahí veiem la treta, no ha pogut ni tocar-la, en este cas, Marc, que torna a provar pilota per a veure si la canvia de nou. I les més menudes, que també assistint a esta final, en aquestes jornades que, com diem, Carmen, ha organitzat la federació, al trinquer d'Alcàsser i als voltants. Ara la treta. Molt bé, que forta per al mig. 15 net. Una treta per a Mar, dos per a descarregant-se, li en queda una altra. Eixa que es tanca, ha arribat ell just en el moment en què toca la muralla. Victòria a l'esquerra, cap a la careta, també a l'esquerra Mar. Està plantada el 8, Victòria la juga pel mig, ara podrà entrar-li amb més força la pica de muralla. Victòria que sempre intenta tornar-la amb intenció, carrega Mar, o torna a fer de bo de braç, pegat una miqueta en el canell, però la pilota ha corregut a l'altre costat, deixava ara que la mà ara davant darrere, Victòria raspa, picant-la de muralla, ben plantada el 2,5-3, Mar per a jugar amb l'esquerra, i la pilota ha pujat d'un dit dalt de la careta. Expectació al trinquer d'Alcàsser, la raspada de Mar, eixe rebot, poc ortodoxe però vàlid, ha alçat ahir eixa exclamació del públic. Sí, i dona el 15, no? Sí, jo crec que sí. Sí, l'ha donat 30 net. No obstant això, sempre que tu no el pegues dues vegades al cos, seria bona. Pegant-te la mà, que siga per darrere o per baix cama, conforme siga la... Sí, hi ha jugadors també en raspall que juguen per baix cama. Sí. Tenen alguna especialitat perquè quan la pilota va a la muralla és més fàcil, no?, jugar per baix cama. O per darrere en l'esquena, si te pega la mà, cap allà. I el raspall, passant-la, tocant-la ja bona, 30 net per a Mar. Només li queda que anar sumant. Ahí veuen com l'enganxa. Sí, que era bona, No ha fet el rebot que esperava ella, amb l'efecte de la dreta que isquera més cap a l'esquerra, on estava Victòria. Pilota ahí sobre la careta. Ara la gira cap a la muralla, s'emponna i el va al net. Esta vegada no ha pogut tornar-la. Va al net. Pilota que colpeja al mig de la canxa, juga a Mar. Esteban Net ja l'ha tingut al principi de la partida en el primer joc Mar i se li ha escapat aquest primer parcial i pot ser siga determinant en l'esdevindre de la final. No obstant això, ja està encara lluitant. Ara el 15 no ha pogut rematar-lo, per tant 15 i val. Aquesta la repetició. No ha pogut tancar-la
suficient cap a la muralla i això li ha permès a Victòria tindre una pilota relativament còmoda per a llançar-la per dalt i sumar el primer 15 del joc. Allà va la treta. Abans que es tanqui, li entra Mar en l'esquerra, li pega sobre el 7 aproximadament, una miqueta abans. Torna a picar la muralla, esta vegada al 6, i Victòria encarant-se a la careta. Ahí està l'intercanvi, la tanca molt bé cada vegada. Obliga a l'arribar i al final arriba també la errada. Insistix. Ara es feia avant, però ha de tornar darrere. Repetir sobre el mateix joc, es fica per a jugar d'esquerra. No sé si tenia l'opció de posar-se de dreta Mar. Sí. Eixa pilota va al rebot, puja dalt l'escala i ara ha tingut sort. Pot ser la pilota d'abans, Freddy. Ara estàs molt cansat, has de moure cames. Però no la tanca Mar, l'anterior no la tanca Mar. Estan tancant les dos molt bé, Mar deixa de tancar-la, juga recta i ahí Victòria és quan ataca i no la... Deixa que és de la careta, posar-te de dreta, però clar, fàcil dir-ho, evidentment. Diem que el desgast és enorme. Ara entrava amb molta gana per a jugar de palma, li ha pegat amb la muñica. Sí. I ara... Juga de dreta, intentava arribar, 30 i val. Veurem si Mar és capaç de rematar este joc. Recordem, ja ho hem dit, igual que al principi val net en el primer joc, ara estava en val net, de moment 30 i val. Aquesta és la repetició. Ara sí que ha llegit on anava la pilota Mar, però venia raspada a molta velocitat. Necessita anar treta, ja la busca sobre la careta. Raspa Victòria, avança Mar, picant-la sobre la muralla. I ja sap on l'ha de tirar. Esta vegada s'avança Mar perquè sap que li busca sempre la part de la careta. Estava una miqueta lluny per a raspar. Insistir sobre aquest costat. Mar, ahí està Victòria. La enganxa a l'aire la jugadora de Bicorp. La canvia, avança Victòria, la pica sobre la careta, a l'esquerra. El 15 i iguala a 2. 3 15 consecutius. Té la partida en el cap, Freddy. Sí. Està patint moltíssim Mar. I quina tranquil·litat i que bé està jugant Victòria. De part a part. La deixem molt més sencera perquè anar davant el marcador dona molta tranquil·litat. I molt... Deixem a Mar molt més nerviosa. L'escala del Trinquer d'Alcàsser plena per a veure esta final del campionat individual de raspall bànquia en categoria femenina. Trofeu president de la Generalitat Valenciana. 8a edició d'este campionat que han guanyat en la primera edició Míriam, en la segona Noelia, Ana Belén en la tercera l'any 14, Mar va guanyar l'any 15, Anna va guanyar el 16, Victòria va guanyar el 17, per tant, les dos protagonistes d'avui, el 15 i el 17, i altra vegada Anna el 18, l'única que fins al moment té dos campionats individuals, Anna Puertes, i que enguany no ha pogut participar. Així que una de les dos, de moment, Victòria ho té molt millor, serà la que sume el seu segon campionat individual. Estem a 2. Estem veient que Mar té problemes en la treta, perquè la treta és una jugada que es té que fer sempre el més igual possible, haver-la assajat molt i ella cada vegada jo crec que la fa d'una manera, se la bota igual enmig del daus, la bota més endavant, ara veig la bota més darrere i això comporta que no puguis tindre aquesta jugada explosiva, controlar-la tant. Penso jo que ahir ella no està tan segura i això és molt important perquè és la manera de manar aquest joc. Victòria a l'esquerra. I ahí està la pilota de 15 i de partida. Vali 30 i l'altre. Primera pilota de partida. Li torna altra vegada a remuntar aquest val net. Com dius tu, Freddy, és un dels cols més mecànics, com passa també en esports com el tenis, on veus els jugadors sempre fent el mateix moviment, és clau per a que ho tinguis en el cap. Sí, perquè tinguis fer igual. He vist la bota molt darrere, igual avant, darrere. Jo crec que ahir això desequilibra molt, no?, la primera pegada. Bona restada que ha fet ahir Victòria. Veurem si pot o no aprofitar esta primera pilota de partida. Mar, pilota pel mig, Victòria. Avança Mar, ahir la pica sobre la muralla. Victòria que la vol canviar una vegada més cap a la careta a l'esquerra i ahir la fa patir perquè li mou la pilota d'un costat a l'altre
i gran oportunitat ara per a la jugadora de València, per a Victoria Díez San Juan, campiona l'any 2017, per a sumar el segon triomf en el campionat més important del món del raspall, l'individual. Silenci. El silenci. Raspa Victòria havia anat cap a la posició de Mar i ahí està, la segona ho aconsegueix, el 15 i el joc. Partida sabatera en esta final, 25 per cap. L'abraç entre les dos jugadores, les dues amigues. Els aplaudiments de tot el trinquet d'Alcàsser. I gran victòria, valga la redundància, per a Victòria, que ha dominat Freddy de principi a final, tot i que en el primer joc ha tingut eixe val net Mar, que qui sap si haver pogut tancar el parcial com haver vingut la partida. Sí, sí, la seguretat és molt important, aquesta confiança que jo penso que no l'ha tinguda en tota la partida, no? I ell ha anat molt per darrere. Errades, al millor, no massa forçades de volea i de braç que ha jugat des de la part del dau. I jo crec que ahir perdre el bot ja en el primer xoc, això ja pesa en una victòria que jo per a mi ha tingut una partida excepcional. Ha jugat amb molta força, molt ben col·locat cada pilotada, la portada de part a part i anava creixent aquesta confiança que ha fet que dominarà perfectament. Rebia les felicitacions de la seva família i en aquesta imatge veiem també de la seva rival. I el més bonic, Freddy, Mar dirigint-se a Victòria amb un somriure a la cara, no? Ha perdut esportivitat, saben que són les dues grans dominadores juntament amb Anna en la modalitat de l'individual, que hi ha moltíssima igualtat. I el pare de Mar també felicitant a Victòria. Jo crec que això és Són amics entre famílies, ells juguen juntes també. Sí, però no és fàcil, n'hi ha que saber estar... Campiones, com diem, de la Lliga Bankia, el 18 i el 19. Sí. És a dir... Ahir veig també el president de la federació, que està... Sí que és veritat que, com diem, Victòria l'hem vist amb una estratègia molt clara i allò més important que t'ix bé, que tu pots pensar com vols fer la partida, però després t'ha d'eixir. Clar, no lo comentàvem, el primer xoc fa val net, té 3 possibilitats de fer el xoc i ahir anar-se cap al rest en tranquil·litat. Ja el perd, ahir va remolc, i ahir Victòria cada vegada més la veiem que l'eixia tot perquè ho juga, no? Però que Mar cada vegada la veiem més nerviosa i això comporta que no li l'amagues massa, al contrari, conforme tocaria, i tot això una partida de màxim nivell i de molta pressió. Crec que qui ens ho pot contar millor és Victòria, que està amb Mari Carmen. Ja tenim així amb nosaltres. Victòria, en primer lloc, enhorabona. Muchas gracias. 25 per cap. Era la partida que havies imaginat, la tenies dibuixada al cap? No, pensaba que iba a ser muy igualada, que ha sido igualada, pero que en los juegos se reflejará más. Has vist com, per exemple, no sé si ha sigut un poc la clau, el saber mantindre els nervis? Sí, porque si no mantienes los nervios empiezas a fallar y de normal te pones más nerviosa y ahí ya se te complica más. Hem vist que una de les teues claus ha sigut buscar una vegada i altra l'esquerra de Mar. Sí, porque si se la dejas a la derecha, Mar, con la raspada que tiene, es muy difícil devolverla y si le buscaba a la izquierda, poco a poco podrías ir buscándole cosas y hacer el punto. Coneixes a la perfecció la jugadora i sabies que o eixies donant el màxim o ella podia començar a agafar confiança. Sí, nos conocemos las dos muy bien y sabemos que si no empezamos las dos al máximo, la partida se decantará más hacia un lado. El que veiem és que en totes les finals sempre estan els vostres noms i això és la recompensa al treball que aneu fent dia darrere dia. No, sí. Tanto Mari como yo trabajamos mucho y entrenamos todo lo que podemos y llegar a las finales es toda la recompensa, todo el trabajo. És el segon títol que aconseguisses, però la primera vegada que vas a poder tindre en les teues mans el fris grec, un trofeu molt apreciat per tots els jugadors i les jugadores. No, sí, tenerlo es un privilegio porque solo de chica solo lo tienen a Puertes y poderlo conseguir para mí es todo un privilegio. I més encara davant de tota la gent que ha vingut a apoyar-te, ¿no? ¿A qui dediques este títol? No, yo todo lo que gano se lo dedico a mi madre. Moltíssimes gràcies i enhorabona per la victòria d'avui i este campionat. Muchas gracias.
gran victòria, s'ha emportat el triomf de manera clara. Ella ho diu, no treballem molt, referint-se a ella, a Mar, a totes les jugadores que participen també en l'individual. Cal dir que enguany hi ha hagut més participació que mai. No ens cansem de repetir com creix, ja no sé si dir any darrere any, més a més, l'esport femení, com augmenta el nombre de xiquetes que van jugant a pilota valenciana, Freddy. Sí, no, i ahí és el que comentava abans a Aida, en la seva entrevista, que això comporta que cada vegada tenen que estar més preparades, que no se poden despistar perquè el nivell cada vegada és major, no? I com dia a la victòria, pues ahí està la recompensa, no? Estar en les finals és el que te fa veure que s'està treballant i fent les coses conforme toca. Imatges de la partida. Se'n va molt més avant, molt més avant de l'atleta Victòria. Sí, l'atleta marca molt la diferència. Jo pense que Mar ahir no aprofita tant. Estadístiques de la partida. 16 gols guanyadors per a Victòria. Una errada no forçada en tota la partida. Els números de vegades parlen clar i diàfan. 8 gols guanyadors, la meitat. I més errades no forçades. Al remat això s'ha traduït en el resultat final. Hem tingut 3 jocs molt disputats de 5. És a dir, en el primer i en l'últim, Freddy, davant el net, l'ha perdut Mar. En el segon, que ha durat 12 minuts, ha sigut el més llarg. També ha estat ahir disputant-li. Li gira Mar, però després cau de Victòria altra vegada. És a dir, que hi ha hagut la lluita, l'equilibri que suposa entre els dos jugadors. Per a mi la diferència avui ha estat en que Victòria ha fet molt bé el que volia. I veiem els trofeus, aquest Pris grec també, que s'emportarà Victòria com a campiona per segona vegada d'este individual. Aquesta diferència de, en tot moment, la calma de quan estava al rest, pilota a la careta a l'esquerra, quan estava el Dau insistint sobre la muralla i a la mínima canviant a l'altre costat. Sí, jo crec que l'esquerra de Victòria és una esquerra molt completa. No sols té l'esquerra per dalt, sinó que quan la xua per baix i li la tanquen molt bé, ella és capaç de girar-li a l'esquerra de la contrària amb molta facilitat i girar el 15 totalment. El trofeu de tercera classificada era Aida, que entrevistava abans. Si era Amparo. Ahí veiem també representants de la federació, el president Daniel San Juan. Sí, esta és Aida, la que vaig dir Amparo era l'anterior, sí. Aida, que és la que hem entrevistat abans, com diem, la tercera classificada d'este campionat. Que també ha fet un partidón. Que ha guanyat Amparo 25-15. Ha fet un partidón també i han pujat el nivell moltíssim. Aida, hem vist el partit anterior i ha fet un nivell, la veritat, que molt complet. La tercera classificada d'este individual, que perdia en semifinals 25-15 davant de Victòria, i Amparo també 25-15 perdia davant de Mar. És a dir, les dos jugadors de tercera i quarta posició van plantar molta cara abans de cedir el seu lloc a la final. La subcampiona Mar Jiménez, jugadora de Bicorb, de 9 anys, campiona de l'individual al 2015, subcampiona l'any passat i enguany, 2 subcampionats consecutius. L'any passat perdia davant d'Anna Puertes 25-15, enguany ha estat aquesta partida que se l'ha escapat Sabatera, el president de la Federació de Pilota Valenciana, Daniel San Juan, qui li lliura el trofeu. El somriure jo crec que és la millor resposta a la derrota. Saps que has estat en la final i que tindràs més oportunitats. Sí, estan ahí. Per en la final vol dir que moltes sí que s'han quedat darrere, no? Això és un èxit estar en la final. Després Pedre, pues bueno, Pedre guanyar són dies, no? I ahí està, la campiona d'esta octava edició del campionat individual de Raspall Bankia
èlit femení, trofeu president de la Generalitat Valenciana. Rebent el trofeu després d'una partida que ha estat excepcional. I suma, per tant, iguala a Ana Puertes en aquest segon títol. I ara va el trofeu president Generalitat Valenciana i dona Josep Miquel Moya, director general d'Esports. Abans era Jaime Casas, el director territorial de Bankia, en València i Castelló, qui donava el premi de campiona. I este és el de trofeu de la Generalitat, el fris. Sí, el fris grec. Que bueno, ja el té dues vegades, no? I per això deia que si torna a guanyar l'individual tindria el trofeu ja el gran en la seva de propietat d'ella. El fris grec ahí que representa el joc de pilota valenciana, que ja apareixia en alguns murals en l'època romana. A la imatge coral de la guanyadora, estava Amparo, Aida, la tercera, i Mar, la segona classificada. Les 4 jugadores que han arribat a la fase final d'este campionat individual que, com diem, ha comptat amb més participació que mai, que ja celebra 8 edicions i que té per davant un enorme futur, perquè per sort no paren de créixer les jugadores que s'incorporen al nostre esport, a la pilota valenciana. De fet, enguany més de 600 centres educatius participaran en pilota a l'escola. És el major nombre de centres educatius i de xiquets que s'incorporen al nostre esport, Freddy, i això ja per a tancar crec que és una enorme notícia. Sí, pues sí, la veritat que sí. I bueno, que va anant a més dia a dia la participació i això és el futur. No tenim un altre camí que la gent s'ho ve. Mari Carmen Montes, crec que hem gaudit d'un gran matí de pilota en un ambient excel·lent. Ambient perfecte per a viure aquestes finals i a més esta trobada que s'ha celebrat al Càcer. I la setmana que ve continuarem amb la Copa Caixa Popular Trofeu Diputació de València de Raspall, que ja celebra les seues semifinals. La setmana que ve, Raspall professional en eixa Copa Caixa Popular que oferirem des de la Llosa de Ranes. Estan ja a punt de determinar-se aquestes semifinals, per tant no s'ho perden. Serà la setmana que ve. Ha estat, com sempre, un plaer. L'enhorabona a Victòria per esta victòria en el campionat individual. Nosaltres ho deixem així. Ha estat, com sempre, un plaer. Els ha parlat Joan Tur en nom de l'equip Va de Bo a Punt Mèdia. Bon dia. Adeu.